Enmig de la temporada turística, continua la lluita dels municipis de costa per aconseguir que els comerços ampliïn el seu marge d'obertura durant les nits. Vilaseca i Cambrils s'han sumat oficialment a la demanda de Salou de facilitar que els negocis puguin mantenir la persiana pujada fins a la mitjanit i no pas fins a les 10 de la nit com fins ara. Consideren que allargar la jornada un parell d'hores no posa en risc la salut de ningú, al contrari, pot potenciar les perspectives econòmiques d'un sector molt malmès pels efectes de la pandèmia. Representants de les tres localitats s'han reunit amb la delegada del govern a Tarragona, Teresa Pallarès, amb l'esperança que les queixes provoquin un canvi de rumb immediat. Clar que treballem moltíssim per la desestacionalització de l'activitat turística, però la realitat s'imposa. Estem en un mes molt sensible, cada dia és important i cada dia estem perjudicant aquesta activitat, que perjudica els comerciants, perjudica també la generació d'ocupació i fins i tot és també com una vàlvula que també necessitem com a societat, que en el moment d'esbarjo la gent agraeix poder anar a fer compres amb seguretat,